Hola, soc Teresa Ciges i aquest és el meu canal de YouTube sobre comunicació política. Després que molt de vosaltres m'heu suggerit abordar este tema, i de la que van liar Pedro i Pablo amb la reforma laboral, he decidit dedicar aquest vídeo de YouTube a els governs de coalició. Una cosa, abans de començar, què és un govern de coalició? Molt senzill, és un govern en què hi ha dos o més partits compartint el poder. Quants governs de coalició n'hi ha hagut? A Europa, prop del 45% dels governs són coalicions. A Espanya, de 17 autonomies, 13 són governs de coalició. I, per exemple, a Catalunya, el 95% dels governs autonòmics des de 1980 han sigut de coalició. Si parlem de governs de coalició, és inevitable que ens vingui al cap el nom de Josep Maria Reniu, un dels acadèmics que més en sap del tema. I hem tingut la sort de comptar amb ell per a aquest vídeo. Ara ens explica com són els governs de coalició, quins tipus poden haver-hi. Governs de coalició, stricto sensu, són aquells que tenen més d'un soci i, per tant, tenen càrrecs, ministres, consellers, regidors, que pertanyen a partits diferents. Aquests poden controlar la majoria o no parlamentària o del grup municipal, però vaja, tindríem governs de coalició majoritaris i minoritaris. Hi ha una variant que és molt interessant quan afegim aquests conceptes, que és els governs de coalició sobredimensionats. És a dir, governs de coalició que, tot i controlar la majoria, incorporen un o dos socis més, que són irrellevants per controlar la majoria absoluta, però que, en canvi, generalment s'utilitza amb diferents pretensions, i això és interessant. Una pot ser, davant d'una situació especialment greu, imaginem el cas actual de la pandèmia que estem patint, doncs una resposta podria ser eixamplar l'executiu incorporant pràcticament tots els partits. També ho podem trobar en casos de processos de transició. També hi ha governs de coalició sobredimensionats que es fan des d'una altra manera, per intentar blindar-se de la malfiança d'algun dels socis. I per l'altra banda, són governs minoritaris però que han activat els mecanismes de negociació coalicional per garantir investidura, aprovació de pressupostos i, a fi de comptes, supervivència durant la legislatura. Que si usted está negociando un acuerdo integral de gobierno con nosotros es porque no le queda más remedio. Disimule un poco, porque como estrategia de negociación, cuando no hemos llegado a un acuerdo, no parece lo más sensato ni lo más recomendable. ¿A quién no le dejarías las llaves de tu casa cuando te vas de vacaciones? A Pablo. A Pablo. Y al día siguiente se lo preguntan en Radio Nacional, dándole la oportunidad al hombre de que rectifique, dice que no. Dice, ¿pero quién controla la Fiscalía? Pero fíjese, ese gobierno sería un gobierno de coalición donde el problema sería que, pues tendría que haber aceptado, por ejemplo, que el ministro de Hacienda, el ministro de la Política Energética o el ministro que se encarga de las pensiones en nuestro país, de la Seguridad Social, fuera pues una persona del círculo cercano y de confianza del señor Iglesias con poca experiencia política o de gestión pública. Bien, yo sería presidente del gobierno y tengo que reconocerle que sería un presidente del gobierno que no dormiría por la noche. Ya no duerme tranquilo, porque tienes un amor prohibido, porque al verte más que un amigo, sabemos que te gusta, dilo. Si rebobinem uns mesos, recordarem com, després de les eleccions del 28 d'abril, Pedro Sánchez va oferir a Pablo Iglesias un govern de cooperació. En què consisteix un govern de cooperació? És una gran aportació en aquest subcamp, en aquesta subdisciplina dels governs de coalició. Si per gobierno de cooperación vol dir ajudeu-me i jo governo sol, la resposta no encaixa amb les teories de les coalicions. Si per gobierno de cooperación vol dir posem-nos, arribem a un acord, formalitzem-lo en un document, repartim les responsabilitats, assumim col·lectivament les responsabilitats de tots els integrants, llavors és un eufemisme que, escolti, utilitzi el concepte original, que és govern de coalició. Però va ser sorpresiu que s'utilitzés aquest concepte perquè no existeix.
Òbviament aquesta conversa és fictícia, però com es gesta un govern de coalició? Quan els equips negociadors seuen a taula, de què hem de parlar? Què és el primer que han de parlar? Com s'hauria de fer? Com aconsellem nosaltres, o la gent que ens hi dediquem, que s'ha d'entomar una negociació? Doncs primer saber per què la fem i què volem fer. Per tant, definir clarament què farem i, sobretot, un aspecte terriblement important, que és el què no farem. Per tant, què farem, com ho farem, quan ho farem, és a dir, planificar el desplegament d'aquesta agenda política i, finalment, si tot això ha estat ben fet, hauríem simplement de col·locar les diferents responsabilitats entre els diferents socis. Per tant, el qui. La pràctica habitual va al revés. Es comença per dir, escolta, que jo vull 5 ministeris. Una vegada ja estem en els ciments, cal parlar del qui, i no al revés. Al 2015 el govern valencià va fer un govern de coalició i va optar per una fórmula diferent, la fórmula del mestissatge. En què consistia la fórmula del mestissatge? Doncs bé, una conselleria, el conseller és del PSP, del PSOE, el secretari general, el lloc de sota, seria de Compromís. I al revés, si una altra conselleria, el conseller és de Compromís, el secretariat general seria del PSOE. Això, que sembla que dificulta molt la presa de decisions, ha anat també que ho han repetit ara en la següent legislatura, esta vegada amb la incorporació de Podem. Així no hi ha dos governs, hi ha un govern. I això jo crec que és l'èxit del mestissatge. De fet, la convivència entre els propis membres del govern és molt més positiva que l'anterior. Hi ha molt més comunicació, molt més lleialtat ara que abans, quan hi havia un govern de majoria absoluta del Partit Popular. El pacte del Botànic és un pacte per a tota la legislatura, val? I és un pacte sòlid. I és un govern, jo crec que hem aconseguit construir un govern de mestissatge, que tanta gràcia feia al principi, però que és molt més sòlid, que fins i tot hi té molt més diàleg, molt més de rigor i, des de luego, treballa prou més que els governs que ens han acostumat a precedir. I també tenim millor relació entre nosaltres que el govern anterior tenia. Una part fonamental dels governs de coalició és la comunicació. Qui controla la comunicació, que és el que acaba arribant al cap i a la fi a la gent, té una part importantíssima guanyada. No sols hi ha d'haver una coherència de govern i no anar llançant-se pedres entre conselleries, sinó que també tots els socis del govern haurien de tenir una visibilitat, i això costa de fer. És un dels àmbits estratègics que s'han d'incloure en les negociacions. I les preguntes no són poques, La comunicació ha de ser només, o ha d'estar en mans només del principal partit. La persona, inclús la persona que fa les tasques de portaveu, ha de ser política o ha de ser professional de la comunicació. Ha de tenir un departament associat o no. Aquesta comunicació ha d'anar ubicada en una secretaria, posem pel cas una secretaria general, amb la participació paritària dels socis. Una pregunta que ens fan molts és la fortalesa dels governs de coalició. Són necessàriament febles pel fet d'haver d'arribar a més acords? No, govern fort és equivalent a un govern d'un únic partit amb majoria absoluta. Res més lluny de la realitat. És un mantra que no té sentit a la pràctica, que bona part del continent europeu, més de la meitat de governs, són governs de coalició, són governs on s'han activat aquestes dinàmiques coalicionals i els rendiments en termes d'estabilitat i de longevitat, d'aprofitament de les legislatures, són perfectament homologables independentment del tipus de tipologia de govern de què estiguem parlant. I com ja sabeu, sempre que arribem al final us faig una sèrie de recomanacions. Avui vull recomanar-vos el llibre de Joan Ridao, de Comunicació política i governs de coalició, que ens explica com comuniquen els governs de coalició i com haurien de comunicar. És interessantíssim. En segon lloc, Josep Maria Reniu va fer amb la Fundació Nexe un manual pràctic sobre com negociar els governs de coalició, que es diu El repte de compartir poder. Com ja sabeu, us deixo tots els enllaços ací baix en la descripció perquè pugueu accedir fàcilment.
En tercer lloc, vull recomanar-vos el podcast de Carne Cruda que van fer sobre els governs de coalició, que és molt interessant. I, en quart lloc, un article de Míriam Ruiz Castro al periòdico en què aborda el mapa coalicional autonòmic de l'estat espanyol. I fins ací el vídeo d'avui, espero que us hagi agradat. Moltes gràcies per arribar fins ací. I ja sabeu, qualsevol comentari és benvingut i ens veiem al proper vídeo.